persones que vivim de lloguer des de fa anys venim patint greus injustícies. Les principals segur que les heu conegut i les heu escoltat, si no patit vosaltres mateixes. Ens han pujat el preu del lloguer de forma molt abusiva i quan se'ns acabaven els contractes de lloguer ens feien fora al carrer. Avui, viure de lloguer és la principal causa de desnonament a l'estat espanyol. Avui, a Catalunya, de promitja es destina més del 50% dels ingressos a pagar el rebut de lloguer. I els ideòlegs del mercat i del capitalisme han vingut dient que això era el mercat, que era el seu funcionament natural, que era l'autoregulació i la llei d'oferta i demanda. Mentida! Durant els últims anys, des de la crisi anterior, s'han cuinat polítiques per fer que el mercat immobiliari de lloguer fos l'àpat més profitós. L'àpat més profitós, garantint que la riquesa que creem amb el nostre treball sigui extresa pels rentistes i que l'habitatge no sigui un dret universal, com diu la Constitució, com diu la Declaració Universal dels Drets Humans i tants textos que no es compleixen. I ara sabeu què diuen? Sabeu què diuen els ideòlegs del mercat? Doncs s'han oblidat de l'autoregulació del mercat. Ara demanen a l'Estat que defensi els preus que ens han imposat, que ens endeuti amb crèdits a les persones que hem de lloguer per continuar pagant el mateix preu, que donguin ajudes al pagament del lloguer perquè els seus beneficis quedin íntegres. Ara volen que l'Estat, amb els impostos que tothom paguem, els salvi amb ells. Abans volien que l'Estat no participés del mercat i deixar-los que posessin el preu que ells volguessin. No només ens podem quedar amb l'atenció primària i amb l'atenció terciària hospitalària, creiem que l'atenció primària ho és també a la salut mental, al transport sanitari, a les residències de gent gran. Hem vist com han patit unes estrelades durant els darrers anys tots aquests serveis i hem vist les conseqüències ara amb aquesta pandèmia del Covid, com les residències de gent gran no han pogut donar la resposta necessària per cuidar de la nostra gent gran. Ens sembla lamentable, per això ha de passar a gestió i titularitat i provisió totalment directa també del CatSalut. Trabajadoras migrantes, trabajadoras del hogar, que venimos a este país en busca de una posibilidad de vida digna. Nosotros estamos muchos años luchando en las calles por la reivindicación de nuestros derechos. Estamos incluidas dentro de un régimen especial que no nos permite ni nos brinda lo que es el derecho al paro. No tenemos derecho a la baja por maternidad. No tenemos derecho ni siquiera a estar incluidas dentro de la ley de riesgos laborales para poder reclamar y seguir reclamando hasta que se nos reconozcan los derechos básicos como cualquier trabajadora aquí en el Estado. Estamos hartas de que el patriarcado institucional nos diga qué es lo mejor para nosotras. Somos nosotras las que tenemos que decirle qué es lo que queremos y qué necesitamos.